Vostè diu que les retallades han estat antisocials. Li pregunto ara si Solidaritat Catalana per la Independència és un partit més de dretes o més d'esquerres. On se situa en l'espectre ideològic? És un partit que està definit en els estatuts com a progressista. No respon als paràmetres de l'esquerra marxista, que surt del marxisme, bé sigui cap al comunisme, com l'ESCUP, bé sigui cap a la socialdemocràcia, que al capdavall és el mateix origen, com ara el Partit Socialista o Iniciativa o la pròpia esquerra, sinó que és del centre-esquerra o esquerra progressista moderna. Però vostè les retallades les hauria fetes diferents, que les ha fet Convergència. Nosaltres entenem, el que volem per Catalunya, el model nostre per Catalunya és que sigui com Dinamarca, entre altres coses perquè tenim el mateix producte interior brut que Dinamarca, el mateix, Catalunya que Dinamarca, o com Holanda, del Mediterrani. I per tant, un estat al servei del poble, al servei de l'economia productiva, de les petites i mitjanes empreses exportadores, on no manin els de sempre i amb una prioritat clara, que és els serveis públics de qualitat i universals, especialment en sanitat i especialment en ensenyament i igualtat d'oportunitats per a tothom. En sanitat veig que no tanquen la porta al copagament, a la possibilitat que els ciutadans paguin... No, no, del copagament, no. El que entenem amb això és que va relacionat amb el nivell de renda. El que no pot ser és que hi hagi copagament i que hi hagi pagament de les medicines per part dels jubilats i per part dels treballadors, és a dir, per part dels que estan per sota d'un determinat nivell de renda. Perquè l'activitat pública, si té algun sentit, la política, no és per donar més als que ja en tenen prou, sinó per donar ni donar suport als que no tenen gaire o no tenen gens. Aquesta seria la nostra prioritat. Li poso un exemple. Què ha fet aquest govern? A Catalunya ara n'hi ha prop de 250.000 nens i nenes que no mengen més que una vegada al dia, que no fan més que un àpat al dia. Què és el que fa aquest govern? En l'ensenyament públic, dir que s'ha de pagar el menjar o s'ha de portar la carmanyola de casa. Però al mateix temps fa uns anuncis en el període preelectoral i electoral, amb el que això implica, ja sap vostè, d'influència sobre els mitjans de comunicació, dient a l'escola la fruita entra sola. Nosaltres els que això no faríem mai i ens negaríem a fer-ne. Perquè els diners s'han de dedicar a comprar la fruita perquè els nens puguin menjar-la. No anunciar en la premsa que la fruita entra sola, perquè a més no afegeix la segona part. Entra sola com si te la pagues de la teva butxaca o en el cas que te la portis des de casa, amb 250.000 nens que estan passant gana a Catalunya en el dia d'avui.